Bona nit a tots. Benvinguts al pregó de les festes de Sant Bartomeu, que, com tots sabeu, aquest any correspon fer-lo a la banda de música de Ferreries. I ells són els verdaders protagonistes aquesta nit com a preludi de les nostres festes de Sant Bartomeu. La música té un paper molt important en l'educació dels nostres pobles i aquestes tenen que emprar-la com un camí que s'obre a les possibilitats educatives en tot el seu valuós sentit. La música, com a àrea d'expressió artística, juga un paper molt important en el desenvolupament de les facultats intel·lectuals i emocionals. L'educació musical s'ha de dur a terme d'acord a les verdaderes tradicions artístiques, on la tècnica no es considera com una meta, sinó com un mitjà per expressar la vida i adquirir consciència d'ella. La finalitat principal ha de ser d'educar, completar i enriquir l'instint rítmic i la sensibilitat auditiva. La música és ordre, regularitat, harmonia, equilibri i proporció. La música, la poesia i la dansa rítmica conformen el grup de les arts en les que la seva influència damunt l'home és verdaderament misteriosa. La música pot despertar impulsos creadors en la ment, dirigint-se a buscar nous canals d'expressió renovats d'aquesta forma l'activitat mental. La música actua directament damunt les emocions i té una íntima connexió amb l'estímul físic o psíquic dels afectes. Té la feliç propietat de fer-lo amable a través de la bellesa. La música desperta en nosaltres el desig d'una recerca de la bellesa en la seva expressió. El gust per la bona música, amb la seva enorme potencialitat cultural i psicològica, creix a la freqüència en sentir-la i entendre-la. D'aquí la gran importància que tenen les audicions musicals. El món musical pot estar format i els primers centres adequats per adquirir aquesta formació han de ser les entitats musicals, l'escola i les famílies. Quan els sons musicals perceptibles es troben associats rítmica, melodiosa, harmònicament a l'objectiu d'expressar la bellesa, tenim el que es diu l'art de la música. La música està cridada a ocupar un lloc fonamental en l'educació integral. Hi ha que crear, improvisar, desenvolupar el sentit del ritme, cantar, expressar-se en entera llibertat, desenvolupar la seva fabulosa fantasia, trobar sempre motivacions que ens impulsen a la creativitat i a realitzar-se d'una manera plena. És necessari, doncs, que tots els nostres fills i filletes siguin musicalment. La música és una activitat vivencial, profundament educativa, i és un mitjà eficaç per descobrir actituds i capacitats que contribueixen al coneixement de la pròpia persona a un equilibri amb el seu desenvolupament integral. Podem dir clarament que una festa sense música no és festa, és un element vital d'ella. Què faríem sense la música en els jaleos que ens fan vibrar d'alegria i ens fan emocionar? Així, doncs, això vol dir molta cosa. Finalment, des d'un punt de vista global, podem dir que l'impacte de la música, tots els pobles se senten germans i davant del missatge de la música, el més hermós i universal llenguatge, tots els pobles s'entenen. La música forma part de la nostra societat des de sempre. D'una o altra manera fa que tothom hi sigui sensible. A totes les persones ens evoca emocions, records, sentiments i il·lusions. Els que coneixeu la història moderna del nostre poble de Ferreries sabeu que té una trajectòria musical pròpia ben arrelada i prou abundant, com així es demostra celebrant el seu 150 aniversari de tradició, i això ens omple d'orgull i satisfacció. Amb els millors desitjos d'un feliç 150 aniversari per la nostra estimada i admirada banda de música, la meva més sincera enhorabona al president i vocal de l'Ateneu
i al mateix temps de l'agrupació de la banda de música de Cardona, per la feina que han fet i estan fent, i el seu ambiciós i preparat actual director, Josep Colom, i professorat, per a la gran labor de formació que estan duent a terme amb els nostres futurs músics. Recordar a tots aquells que d'una manera o altra al llarg de tants anys han fet que tots ens sentim orgullosos de la nostra banda de música, com la millor de totes que en aquells moments hi ha a Silla de Menorca. I ara vos deixo que disfruteu d'aquest magnífic pregó, preludi, com he dit, al principi de les nostres festes de Sant Bartomeu. Bona nit i un desig. Us desitjo a tots unes bones festes de Sant Bartomeu. Moltes gràcies. Molt bona nit. Excel·lentíssim Batlle, regidors, regidores, ferrariencs, amics tots, benvinguts en aquest pregó. Primerament, vull agrair, en nom de la banda, l'oportunitat que se mos ha donat de pregonar aquestes festes. Creix-me que és per nosaltres un orgull. Pensam que ha de ser festiu, perquè de fet, representam una entitat, com hem anat recordant tot aquest any, ja té 150 anys d'història i la seva principal finalitat fins a dia d'avui ha estat acompanyar en el poble en les seves celebracions, i així ho ha fet i esperam seguir-ho fent. Us puc assegurar que el pregó que escoltareu avui ha estat segurament un dels més debatuts de tots els pregons que s'han fet en aquest poble, ja que ens hem anat trobant alguns membres de la banda i un d'una cosa, un altre en d'una altra, i a poc li han anat donant forma. Una de les coses que vam pensar mentre preparàvem el pregó va ser que no ens posaríem a recordar la història més del que fos imprescindible, ja que s'han publicat moltes coses ja entorn a la banda, prou interessants i curioses, i no fa falta anar repetint. Però el que sí és d'obligació per la nostra part és recordar i fer un agraïment a totes les persones que al llarg d'aquests anys han format part de la banda. Els seus directors, directius, els músics especialment, i a hores d'ara ens venen noms com Antoni Camps, Antoni Florit, en Prim, essencial sempre per les peces de Sant Bartomeu i pregoner de l'any 94, en Vicent Gené, Vicent Desterrat,
Antoni Florit, en Flores, en Miquel Perdigota, mestre Biel Cardona, Ricard Remissa, Josep Mercadal, Miquel Roger, Joan Vidal, Josep Tortosa, germans Allàs, tots ells i molts d'altres que mos deixam són avui pregoners amb nosaltres, perquè molt del que xerrarem i sonarem ha corregut també per dins les seves venes, com corre avui per dins les nostres. Avui, recordant-los a ells, mos sentim molt més poble i també mos sentim que som una banda molt gran. La banda dels nostres abans passats es trobava sempre unes setmanes abans per preparar les sonades. Setmana Santa, Sant Isidro, Sant Bartomeu. De qualque manera això avui ha canviat una micona. Nosaltres també ens trobam per assetjar aquestes festivitats. Però la banda que tenim, la banda que som ara, a diferència de les d'abans, ens trobam cada setmana al llarg de tot l'any. Pensam que gràcies a aquesta constància, dedicació i obstinació, tant de músics com director, hem aconseguit fer concerts a un nivell musical considerable. I per això han rebut diferents reconeixements que denoten de qualque manera aquesta qualitat. L'any 2009, el compositor resident dels Estats Units, Arnau Bataller, des quan vam tocar sobre Genesis, ens va fer arribar un correu electrònic on ens donava l'enhorabona per la nostra interpretació i a la vegada recomanava l'editorial musical Piles que si algú estava interessat en interpretar aquesta obra primer escoltés la versió de la nostra banda. O també és fet que l'editorial francesa Robert Martin va emprar la nostra interpretació de Pink Floyd com a exemple per al seu catàleg, on va ser portada durant 2 setmanes. Quan a la banda se li fan reconeixements com aquests, ens fa pensar que ha valgut la pena l'esforç i que la constància dels músics ha donat fruit. I és que vos hem de confessar que els músics disfrutem molt amb aquest tipus de concert. I la nostra intenció és que també vosaltres vos ho passeu bé. Quan el nostre públic, vosaltres, veniu i vos doneu l'enhorabona a un concert, és quan, ben cert, ens sentim orgullosos i és una alegria ser la vostra banda. La Carme de cosa. Esperem si ho gaudeixen, van. Bé, avui anem de festa, avui anem de festa. I com comencen les nostres estimades festes de Sant Bartomeu? En nom de la Corporació de la Banda de Música, faig entrega de la batuta de Sant Bartomeu del nostre director, Josep Agustí Colom, perquè al capdavant de tota la banda la passegi per carrers i places de Ferreries amb honor i orgull, anunciant a tothom que les festes de Sant Bartomeu han començat.
Després del primer toc de Fabiol i de l'explosió de l'inici de la festa, és hora d'interpretar l'himne de Ferreries, una peça amb molta història. A la monografia número 11, un himne pel poble, de Sebastià Roger, a la pàgina 16 llegim: l'himne Ferreries fou escrit el 1911 per el senyor Bernadí Joanico, vicari de la parròquia de Sant Bartomeu, amb música del capellà maonès senyor Damià Andreu, segons han pogut localitzar a la hemeroteca de l'Ateneu de Mont. L'himne, així, fou estrenat a Ferreries el dia 8 de desembre de 1911, ara fa 100 anys, festivitat de la Immaculada, en el decurs d'una ballada que va organitzar l'Hermandat Agrícola Industrial en el seu local del carrer Nou. Aquest acte va comptar amb una nombrosa presència de públic y incapaz de contener todas las personas que asistir querían, segons estiu el cronista del diari El Bien Público. Aquella ballada va ser presidida pel degà doctor Febrer, aleshores canonge doctoral i rector del Seminari de Menorca, fill predilecte de Ferreries, acompanyat de les autoritats locals, el canonge doctor d'Almedo, el prevere senyor Gorries i el beneficiat Xuxantre de la catedral. Així i tot, ens costa un dubte pel que fa l'autor d'aquesta música de l'himne, ja que es creu que mestre Biel, que estava en tots els compassos i en totes les músiques del poble, va tenir un paper primordial en la creació d'aquest himne. Segons algunes fonts, el vicari Bernadí Joanico va proposar a mestre Biel fer un himne, i mentre un va fer la música, l'altre li va posar lletra. Diuen que en tenir-la llest, mestre Biel el va fer revisar l'himne a mossèn Damià Andreu i aquest el va firmar, creant així el dubte de l'autor real. El que sí està clar és que l'any 1991, quan es celebrava el 80è aniversari de l'himne, el qui llavors era director de la banda de música, Ricard Remisa, va dirigir una petita coral i el van interpretar a l'Ajuntament. L'antic director de la banda, Antoni Florit, en prim, ja havia recuperat aquest himne i ja es cantava, però en Ricard va ser qui va fer un arranjament per banda i des de llavors encara tocam aquest arranjament i el tocam a les nostres festes.
Ja ho veig, els passacarrers. Antigament era la primera actuació de les festes i això la feia molt especial. Anys més tard hi afegiren el concert que es fa després del pregó i la interpretació de l'himne a l'entrega de la bandera. D'aquesta manera ja no és la primera sonada que feim, però és igualment un dels actes més agradables de fer pels músics. Encara estem frescos i podem tocar les melodies de sempre amb prou tranquil·litat. Els músics més veterans, que han tocat a moltes altres festes de Menorca, sempre diuen que el passacarrers de Ferreries és el que recull més gent. Tant jovent que vol bulla, com també famílies senceres, amb fills petits damunt les espatlles per poder veure-ho millor. Els petitons no es volen perdre cap detall d'aquests capgrossos ballant al so de la música. Deim que avui en dia és agradable de fer, però hem de recordar que fa anys no era així. Hi havia veïns que tenien el costum de tirar aigua damunt la gent per refrescar-los una mica i a vegades això acabava malament pels músics perquè els hi banyaven l'instrument. De fet, un any la banda no va acabar els passacarrers perquè els van deixar xups. Hem de recordar que l'instrument és l'eina del músic i que sense ell no podem tocar. Per tant, si a vegades ens veus que estem gelosos de l'instrument és perquè en tenim motiu. Així i tot, hem de dir que avui en dia les coses han canviat i es té molt més respecte per als músics de la banda. Les peces que tocam als passacarrers han variat poc amb els anys, però entre hi ha alguna novetat. Hem passat de tocar pas dobles, el Gato Montes, Paquito Chocolatero, a interpretar peces més menorquines que tothom pot reconèixer, com la cançó de Sabaters o fins i tot el popurri de Trencada. Les partitures originals del Jaleu de Sant Bartomeu daten de l'any 1920, però tenim constància que aquesta peça ja es tocava abans. A l'any 1916, el diari El Heraldo anunciava les festes de Sant Bartomeu destacant les obres que tocaria la banda, entre elles a Jaleo. Ferreries és l'únic poble de Menorca amb un jaleo propi i, sigui de l'any 16 o de l'any 20, també és el primer que està escrit. Ja sabeu que el Jaleu de Sant Bartomeu és una ampliació feta per mestre Bial Cardona de la partitura que es toca arreu de l'illa. La seva música és més lenta i més difícil de tocar. Entre les notes del jaleo destaquen les que mestre Biel va escriure per bombardí i clarinet, perquè aquests dos instruments eren dos dels seus instruments preferits dins la banda de música. És per això que ens sentim orgullosos d'aquesta peça i, a més, és la que des de fa uns quants anys dona inici al nostre jaleo, el Jaleu de Sant Bartomeu.
Després d'escaleo i d'acompanyar les caixers completes, la banda acabava la seva feina, però la música no atura. Arriba el ball. Ja fa molts anys eren els músics de la mateixa banda els que amenitzaven aquests balls, tocant passos dobles, valsos i qualsevol música que servís per animar i fer ballar a la gent. Amb el pas del temps i aprofitant els avanços tecnològics, van anar apareixent grups més reduïts com els que coneixem avui dia. Grups històrics com els Isleños, Surco, Si fa sol o Germans Camps, fins a arribar avui dia en grups com Feeling, Huracan, Fraggles o Sarau. Tots ells han anat passant per les verbenes de Sant Bartomeu, fent festa i fent ballar a tothom. Si una cosa han tingut en comú la major part dels grups és que, tant abans com ara, sempre hi ha hagut músics de la banda en ells. Com és lògic, la música que s'hi toca també ha anat canviant molt. Des de música purament de ball, passant per músiques més com xa-xa-xa, rock and roll, focs, boleros, les típiques cançons de l'estiu d'en George Dan o d'anuncis de la tele, fins a música més moderna. L'objectiu sempre és el mateix, fer festa. Músics que sonaven en Sabana, sobretot els anys que venia Antoni Florit, qui dirigia la banda i després jo uns anys sort que ballen els caixers, perquè llavors els caixers on venien unes persones que s'encarregaven i una també jo sort estar en poc allà i el vostre perquè jo el ball sempre havia fet entre cada manera i és que ho havia desordinat però jo fiava de tot fiava de futbol Després de tocar, ballar i fer ballar fins ben tard, a dormir perquè... Ja han sentit les notes de música i ara xerrarem de la Diana. Què hem de dir de la Diana? La Diana sempre ha estat una actuació delicada i peculiar pels músics. Entre altres coses, perquè mos han deixat prest. Venim cansats del dissabte i hi ha algú que ha fet llarg. És tot un espectacle veure les cares dels músics i els morros inflats. Hi ha moltes ulleres de sol, encara que estigui ben ennivolat. L'instrument està dormit i el músic encara més. I la trompeta o el clarinet no sol sonar la primera. Tenim moltes anècdotes per explicar d'aquesta actuació. Ara me'n ve un any, que és com Antoni d'Andorra, era el director. Estava per començar la Diana i és com que un roig que havia de tocar el bombo no es va presentar. Antoni Prim, que el van conèixer, era un home que tenia molt de nervi,
va agafar el bombo i la massa i va començar la diana. Quan va arribar a baix a casa seva, el van despertar tocant una peça ben davant del portal. I ell tot somiós va badar per la finestra amb la típica camiseta blanca dels tirants. I no va tenir prou cames per davallar les escales. Com aquesta en podrien comptar moltes de músics que s'adormen a la diana. Però de moment el que no ha tingut mai és cap director que s'hagi dormit, per sort. Per altra banda, és un moment molt polit, perquè cada any veiem més gent de totes les edats que venen i segueixen i disfruten d'aquesta actuació. Bé, després de la diana toca anar a berenar. Xocolata i cocabamba, ens acabem de deixondir i a poc sentim les puades dels cavalls que ja fan el replec. Senyal que pres començarem el jaleo del dia. És un jaleo diferent en el del dissabte, més familiar, on hi ve tota la gent des del poble. Començam a tocar amb fresqueta, però acabam amb pols, suor i molta calor, però tot fa festa. En els jaleos mos n'han passat de tot color. El fet que sigui una actuació molt llarga fa que passem molt de temps junts, els tres com a pinxes, i tot això afavoreix que succeeixin moltes anècdotes. Els més veterans de la banda recorden quan encara hi havia pocs cavalls i es podien fer més voltes. N'arribaven a fer 5, després canyes, i a l'una del migdia ja eren tots a missa. Eren altres temps. Fa prop de 30 anys, en el jaleo del dissabte, Antoni Prim va decidir que en 3 voltes de jaleo ja n'hi havia hagut prou de sonar, que la cosa s'havia allargat molt. En acabar, no van tocar cap pas doble, cosa que sembla que a la gent no li va agradar massa. Al final, tots els músics van acabar esperant dins els soterranis de l'Ajuntament perquè no els deixaven sortir. Sembla que aquest podia ser l'origen de que els propers anys les canyes s'allarguessin bastant. Tots sabem que les festes, l'únic horari segur és el de començar. Saps a quina hora serà el replec, l'hora de la diana, es passa carrers, però l'hora de començar el jaleo moltes vegades és una incògnita. Això ha fet que qualque any l'haguessin de començar en mitja banda, perquè l'altre encara era berenar. Entre i entre mostreu qualque cosa per veure i refrescar-nos. No fa massa anys, la pomada que ens van treure tenia un regust un poc curiós, un tixant a colònia de Fiat Petit. Al final van descobrir que semblava que l'havien mesclada amb els mateixos embús que l'aigua arròs. Però la qüestió és que ens va servir ben igual. Un dels moments de més eufòria vindrà ara, després del jaleo, l'entrega de les canyes. Avui en dia, per acompanyar aquest acte, la banda toca el maniquí, i fins i tot així s'ha fixat en els protocols. Anys enrere, però, la banda anava tocant diferents peces: El Gato Montés, Amparito Roca o El Marcial.
Anar a completes o a missa sempre ha estat un poc via crucis. Després de les tandes que mos hem embalat tocant, és normal que estiguem cansats. Intentant, però, de donar el màxim de nosaltres mateixos i complir amb el que s'espera de nosaltres. Antigament, la banda anava davant els caixers, però amb els anys la cosa es va anar embrutant. Tal vegada, alguns de vosaltres no vos pugueu imaginar el que significa una empenta a un músic mentre està tocant el seu instrument. És fàcil que aquella empenta, que en un altre moment seria poc més que inofensiva, acabi amb un llavi obert o una dent en terra. Un any, alguns voluntaris van intentar fer una corda humana per protegir-nos de les empentes. Darrerament estem rodejats pels caixers amb els municipals davant i tenen prou feina. Fixeu vot si era llarg, que algun any per anar de baix a costa del convent fins a l'Esplà de l'Iglésia hem estat més d'una hora de rellotge. Però hem de ser justos i reconeixem que aquests darrers anys la cosa ha anat millorant molt. Això demostra que de cada vegada la gent m'ho respecta més. La peça que tocam des de ja fa anys és el maniquí. Una peça que solen dir sabem quan comença però no quan acaba. Començam amb aquell l'any 63 que van sortir amb tu i en Vicent, jo si no me'n recordo, i en Vicent, que és el director de vaig assistir, jo clar, jo a escola m'he donat d'instruments per tocar el professor i això i m'ho va donar les peces i jo vaig arribar a un punt que vaig dir Vicent, jo sortiré i jo no vaig ser aquesta com aquí com vaig prendre les notes de segona de memòria que era l'orador de la banda de Ciutadella. Diu, és igual, diu, sona moltes vegades aquesta. No recordo molt bé que tu es fes unes petites demanes i a sol que va quedar i fa saber, van sonar moltes vegades. S'ha posat com míssil de les festes, de complet, d'anar completes i de canyes. Sense maniquí s'ha tocat més a Menorca que allà on el van treure.
Amics, si ens posam a fer història, ens donarem compte que la major part de les festivitats tenen un origen de caràcter religiós. La nostra festa no és una excepció i té la seva arrel en la festivitat de l'apòstol Sant Bartomeu. És per això que en el moment de la missa solemne del nostre patró, avui coneguda com a la missa de Caixers, ens aporta a tots un parèntesis, un important parèntesis a la festa, un parèntesis per a la identitat, un parèntesis de retrobament amb els nostres orígens, uns moments d'oració i serenitat. I la música, sempre present en totes les manifestacions populars, també aquí té el seu espai. Fins avui ens ha arribat l'antiquíssim cant de les coples de Sant Bartomeu i que el podem sentir sempre a les completes i a la missa de la festa. Facem, si em permeteu, unes passes enrere. L'any 1897 va venir per primera vegada a Menorca l'arxiduc Salvador. Amb els seus viatges a l'illa va anar recollint tot tipus d'informació i entre aquesta trobam un curiós himne dedicat a la Verge dels Desemparats. Bé, el cas que ara ens interessa i que fa referència a aquest cant religiós és que uns anys després, concretament el 1895, ens consta que mossèn Jaume Tutzó va agafar aquella tonada, li va afegir uns compassos i un text referit a la vida del nostre patró. I d'aquí en surten les nostres coples. Fixeu-vos que fa més de 100 anys que es canten, que es diu ràpid. Nosaltres n'hem fet una petita adaptació per a banda. Oh,
Antany, la missa de caixers era bastant més fresc que ara i la banda esperava que tothom sortís per acompanyar amb música els caixers i autoritats cap a la sala. El camí era prou curtet que per això quedaven a tocar 4 passos dobles més. La gent no ho tenia deixador. Amb el pas dels anys, la missa s'ha anat retrasant i si abans dinàvem a les 3, ara hi anirem prop de les 7. Ja fa uns anys, quan la cosa es va començar a allargar, un bon senyor i bon músic ens va dur un ranxo de síndries i mentre fem la missa mos les vam embalar. Avui en dia, mentre fa la missa de caixers, nosaltres som dalt la sala recuperant forces per poder fer les darreres sonades protocolàries. Aquestes sonades les feim quan els caixers ja han sortit de missa i pugen dalt la sala i solem interpretar les peces més significatives de les festes. Qui no recorda Antoni Prim dirigint el públic? Aquest petit concert és la nostra cloenda oficial a les festes. Tocar davant d'una plaça plena, entregada i agraïda és per nosaltres un dels premis més grans que es poden donar. I en sol demà... El dia de Sant Bartomeuet, per nosaltres, és la part més relaxada de la festa. Ja no anem amb la camilla ni els calçons negres. Ens podem vestir de festa. Bambes, camiseta groga, taronja o d'algun altre color. Sigui com sigui, aquest dia deixem la serenitat que suposadament havien sonat els altres dies i el jaleo sol sonar un poquet diferent. Sí. Ja sé que ara en fred fa un pot de fredat, però bueno. Mira que aplaudir això, però bueno. Per entremig no és d'estranyar sentir peces com un senyor munt un ruc o fins i tot qualque marxa fúnebre quan aquell any varen passar per tots els bars de Ferreries. Ja n'hi ha un quants, sí. En un principi hi havia poca gent i era molt tranquil. Els bars estaven buits i ja recollíem i tancàvem per poder obrir el vespre. De cada vegada, però, la cosa s'ha animat més i la festa, després del jaleo, s'allarga fins al fosquet. Podem dir que amb aquest aspecte la banda va contribuir a que el dia de Sant Bartomeuet sigui una miqueta més multitudinari del que era. No deixa de ser un contrasentit que nosaltres, la banda, vinguem a pregonar-vos per animar-vos a fer festa. Perquè quan això s'ensata, sou vosaltres els que us animeu a nosaltres. Hem volgut fer el nostre particular resum de Sant Bartomeu, però tots ja sabeu el que us espera aquests dies. Hem de donar pas a les festes, a la bulla, en aquest sentiment que mos agermana, que mos fa més poble, aquests dies que de qualque manera mos donen identitat, que mos caracteritzen com a ferrierencs i que mos omplen d'orgull. Amics i amigues, nosaltres, la banda, ja estem preparats. Que comenci la festa.
Ferrerat pensant en en Josep Agustí Colom. El donarem en Josep Agustí Colom. Farem entrega d'Estreret, que és el símbol de l'Ajuntament, dona tots els pregoners de cada any, i aquest any correspon a la banda de música i no sé qui donar, el president o el director, aquí hi ha... Farem el president... Per acabar aquest pregó, fora de programa, hem pensat que mos dedicaríem a nosaltres mateixos una cançó, a la banda. No ho feim de manera egoista, ho feim per tots vosaltres, perquè la banda és del poble, i aquesta cançó va dedicada de manera molt especial a tots, però tots els músics que al llarg de 150 anys han participat en aquesta banda. És una espècie de felicitació. Gràcies. Thank you.